Aquest dilluns ha estat el primer d'horari lectiu complet de matí i tarda als centres educatius d'infantil i primària després de la jornada intensiva del mes de setembre. Un dels grans canvis de l'arrencada del curs, l'avançament una setmana de l'inici de les classes, ha tingut com a conseqüència la jornada intensiva de matins i les tardes de lleure, una hora d'activitats que s'ha ofert a les escoles. D'aquesta proposta de les tardes, que ha rebut crítiques d'escoles i famílies, el Departament d'Educació en farà una avaluació conjunta amb la comunitat educativa. La conselleria es mostra oberta a estudiar noves fórmules per distribuir els dies lectius, però també referma que l'avançament del calendari es mantindrà. Si és una mesura bona per l'alumnat, nosaltres volem continuar amb aquesta mesura. Si es considera que és millor que l'avançament de curs comenci amb l'horari lectiu ja complet, doncs llavors hem de veure aquests dies de més com es compensen. Això ja es veurà, sortirà una mica també de l'avaluació, no? Però potser distribuir períodes de 2-3 dies, caps de setmana una mica més llargs, al llarg del curs, doncs veiem que és molt millor pel rendiment acadèmic. La direcció general que encapçala la manlleuenca Dolors Cullell està treballant en el procés d'incorporació al mes de gener de 3.500 docents nous en el marc de l'acord a què van arribar a principis de setembre Educació i els sindicats i que permetrà reduir una hora lectiva dels docents. S'hi destinen 170 milions d'euros provinents de l'increment del sostre de dèficit autoritzat pel govern espanyol. L'entesa en aquest punt va suposar la desconvocatòria de les jornades de vaga que els sindicats ja havien anunciat pel mes de setembre. Des del departament consideren que ha resituat les negociacions en un conflicte que va esclatar amb força el curs passat i que va suposar protestes i vagues dels docents. Han sigut uns mesos d'enfrontament, nosaltres no volíem això, volíem un canvi, un punt d'inflexió, buscar també aquesta nova relació, no?, amb tots els sindicats. Jo crec que ara estem en disposició, doncs, de seguir treballant junts i amb un altre horitzó, no?, molt diferent del que teníem uns mesos enrere. Els sindicats han qualificat la situació actual de treva. Segons Dolors Cullell, aquest mes d'octubre hi ha convocades diverses meses tècniques entre les dues parts que haurien de cristal·litzar en una proposta de calendari per avançar en nous acords parcials.